tinguem molta afluència i que podeu sortir tots molt satisfets d'aquest saló. Sí, sí, és evident que ja tenim la fira que fem cada any a Andorra la Vella, la Fira Gran, però a part de la Fira Gran, doncs, des de la iniciativa privada o inclús des de la pública, tenim un centre de congressos per fer doncs, salons, ja sigui de casaments com és aquest, com poden ser salons de moda, com poden ser salons de viatges, vull dir, tot tipus. Pensem que és una gran acció fer dinamitzar d'aquesta manera l'economia. I tant que sí, són activitats que són bones pel país, que es pot promocionar el comerç, els serveis en aquí, i això sempre és d'agrair que es faci, que hi hagin aquestes iniciatives que permetin doncs, que el comerciant es pugui publicitar amb un foro doncs, amb d'altres serveis complementaris, i això és molt bo, sí.